Benvinguts a l'espectacle de la Copa, benvinguts a l'espectacle del Metropolitano. En un Atlètic de Madrid-Barça pot passar qualsevol cosa i en tenim dos a la vista. Sona l'himne de l'Atlètic de Madrid a capella. I en la fila del Barça, l'última, apareix un dels grans protagonistes per part del Futbol Club Barcelona. 5 partits consecutius marcant. Ja ho va fer també en la Copa contra l'Albacete. Aquest espectacle, Jofre, Gerard, majestuós, digne d'envejar. No és cap sorpresa, ens el podíem esperar. No, sens dubte que ens el podíem esperar. Un ambient espectacular. Estem sentint a capella tots els aficionats de l'Atlètic de Madrid, i la veritat és que un Atlètic de Madrid més necessitat d'aquesta estabilitat, el fa un punt més perillós perquè li queda aquesta Copa per intentar reeditar-la, però bé, és unes semifinals. Ja afirmaríem, Jofre, veure els mateixos gols que vam veure a les semis de l'any passat, aquell 4-4, i acabar, evidentment, amb la victòria del Barça. Sí.